Aquí tenim el preparat de pa de pessic de gla, és una nova línia que traiem i es basa en farina de gla, farina de blat, tot productes ecològics, sucre, sal i bicarbonat. Tot això ve preparat dins d'aquesta bosseta i llavors el consumidor final només haurà d'incorporar el iogurt, l'oli i els ous. Batre i fornejar. Una de les característiques de la farina de gla és que és lleugerament dolça, uns matisos, aporta matisos de torrefacció i lleugerament a gustos de xocolata, lleugerament. Una persona que no ho sàpigui es podria arribar a creure que porta xocolata i no és el cas, és amb farina de gla i deixant de destacar que hi ha olis essencials del mateix nivell que l'oli d'oliva verge extra. Superbo, doncs en 3 minutets el tens preparat. Arribes a casa, obres la bossa, barreges els ingredients i el forneges. I surt genial.